Avui us explico un truc no es pot dir perquè és de boomer, un life hack per relacionar-vos amb l'administració i no morir en l'intent. Ja sabeu que per relacionar-vos, per fer qualsevol cosa amb l'administració, tot és molt complicat, són formularis molt tancats, no pots parlar amb ningú. Doncs bé, pots fer una sol·licitud, una instància genèrica al REC, al Registro Electrónico Central, rec.es, i en allà fas una instància genèrica de tota la vida, exposo el teu problema, sol·licito la teva sol·licitud i ho envies al departament o al lloc que toqui, per exemple, a la tresoreria, o al CEPE, o a l'INS, a Gencat, on sigui. Això li arribarà a un funcionari. Aquest funcionari, quan ho rebi, quedarà ben fotut, perquè dirà, hòstia, no ho ha enviat amb el formulari correcte, falten camps, falten coses, falten... I què farà? Doncs, com a persona, farà és posar-se en contacte amb tu. I després ja els tens agafats els nassos perquè tens una persona de contacte. Llavors, matxaques aquesta persona fins que et fa la gestió. Llavors, això ho he provat en diverses ocasions, sobretot en aplaçaments de deutes a la tresoreria, i funciona de collons. Proveu, ja em direu.